Hey, hola, què tal? Soc l'Àlex i aquest és el meu primer videotutorial que faré sobre Photoshop. Porto uns quants practicant, m'han sortit bastant xorres i crec que aquest serà el bo. Vale, doncs la idea és fer un fondo molón. És fer un fondo similar a aquest, vale? Que no quedi tan soso com el típic fondo blanc. La idea és fer un degradat cap a l'interior, de gris, de més fosc, cap al blanc, vale? Com podeu veure aquí. Perquè la veritat és que així queda molt soso. I bueno, comencem. Primer de tot crearem una carpeta nova, li direm tuto foto, vale? I en aquesta carpeta posarem totes les imatges i tot el que tingui referència a la composició. Vale? Obrim Photoshop, Archivo, Nuevo o Comando N. Control N pels que sou de Windows. Nom li posarem Fondo Molón. Vale? La resolució jo la posaré a 1920 per 1080, que és la que jo tinc a la pantalla gran. Vale? Heu de vigilar molt, sobretot, l'altura i l'amplada de píxels en relació a la resolució, perquè si poseu molt poca resolució us quedarà una cacota i no es veurà gens bé. Vale? Li donem a OK. Aquesta és la meva taula de treball. Apretem a Alt i fem scroll, val? I crearem una el·lipse amb l'eina el·lipse. Val? Crec que està primer com a herramienta rectàngulo, però bueno, cliqueu a el·lipse i creem l'el·lipse. Bueno, primer de tot, comando S o control S i guardem l'arxiu a Fototuto, Photoshop, Save. Molt bé. Vale. L'el·lipse hauria de ser més gran que la taula, val? Que us queda més petita, i com s'ha dit això? Val? Doncs comando T o control T si sou de Windows. Shift per escalar-ho en relació a la seva proporció i Shift més alt per escalar-lo en relació al seu centre, val? Que no quedi així, sobretot que no quedi fora dels marges. Vale. Li donem un color aplicar, sí. Li donem a l'Enter i color de gris, per exemple. Vale, per canviar el color de l'el·lipse, cliquem a l'el·lipse i li donem el color gris. Vale, ara sí. Cliquem fora de la taula de treball i doble clic al costat de la capa el·lipse. Oblideu-vos de totes aquestes opcions i fixeu-vos amb la de superposició del degradado. Anem aquí. Com veieu, el degradat és de baix cap amunt i nosaltres volem que sigui d'estil radial. Vale? Ara queda més fosc a l'interior i blanc als extrems. Invertim els colors aquí i ara ja té un toc una mica similar al que volíem arribar a fer. Tocant aquests settings, el que farem serà acabar de donar-li el toc degradat que volíem. Vale? Això cadascú pot fer com vulgui, si el vol més fosc de les bandes, si el vol més clar, això cadascú ho pot fer com vulgui. Jo el meu el deixaria més o menys així. Val? I una última cosa, si toqueu l'opacitat, el que fareu serà fer més uniforme el color de fons. El que farà serà que no hi haurà tanta diferència entre el blanc de l'interior i el fosc dels exteriors. Quedarà una mica sosillo. Vale? Aquest és el que jo volia fer. OK. Guardem, comando S sempre, guardem. I apretem a la tecla... Bueno, cliquem fora, apretem a la tecla T del nostre teclat i bueno, jo ho tinc amb Helvètica, Bold, posaré Light i més o menys aquí a 30 punts. I posaré, no sé, color negre. Ja que sé, ei, soc un fondo molón. Bien. Ei, què passa? Soc un fondo molón. Ei, què passa? Soc un fondo molón. Vale. Vale.
Editem font de melon, ho posem aquí amb negrita, que quedarà molt xulo. Vale, guardem. Ups, què passa? Què passa? Dos S's. Ei, què passa? Vale. Guardem i arxivo, col·locar, ja que sé, si li voleu col·locar un PNG, que sapigueu que els arxius PNG normalment porten alfa i no es veurà el fondo, bueno, la zona on tingui alfa, o sigui, aquesta zona d'aquí, no es veurà, bàsicament és transparent aquesta zona, vale? I així queda. Això de l'alfa us ho explico perquè, per exemple, aquí en el fondo, si nosaltres li donéssim opacitat 0, el que passaria és que les zones on no hi ha una capa de fondo quedarien transparents. Per tant, si ho apliquéssim a una composició es veurien les coses que hi ha al darrere. Vale? Bueno, aquí fiquem... Ja us ho explicaré en un altre tutorial. En el pròxim, si voleu. Opacitat 100%. Background, vale. Bueno, doncs això és tot. Això és tot el videotutorial. Espero que us hagi agradat. Recordar-vos que si voleu guardar-lo en un altre format que no sigui Photoshop, PSD, haureu d'apretar Comando Shift S o Control Shift S si sou de Windows, ¿vale? O guardar como, el típic guardar como. I JPG. Vale, el guardem aquí mateix. Posem una resolució alta. I... ok. Us quedarà una coseta bastant xula. Aquí és el que tenim. M'ha quedat una mica fosc al fons, però bueno, això ja és anar provant, ¿vale? Finalment ensenyar-vos... bueno, ja està. Pues res, això és tot i moltes gràcies per haver vist el videotutorial. Si us ha agradat, doneu-li like, subscriviu-vos i comenteu a sota si teniu algun dubte, qualsevol coseta, ¿vale? Jo us ho contestaré quan abans pugui. Moltes gràcies, adeu!